Sabeu que al Regne Unit ja han començat a implantar el nou sistema d'identitat digital? El govern diu que és per seguretat, comoditat, una sola identificació per a tot, el banc, el metge, el passaport. Un sol número per a tot el que sou. Pràctic, oi? Però alguns adverteixen que això només és el primer pas cap a un sistema de crèdit social encobert, un món on cada decisió que preneu es registra i cada acció pot ser premi o càstig. Heu menjat massa carn i heu superat la vostra petjada de carboni? Els caixers no us deixaran comprar més. Heu conduït massa quilòmetres? No tindreu accés a la benzina. Heu dit alguna cosa incorrecta a la xarxa? Oblideu-vos de pujar a un avió. I ara el govern hi adverteix. Qui no s'hi adhereixi pot perdre la pensió o altres ajudes bàsiques. La por com a eina de submissió. No recorda una cosa que va passar fa pocs anys? De totes maneres, això no és només al Regne Unit. A tota Europa, Amèrica, arreu. La mateixa idea avança sota noms diferents, però totes coincideixen en una ID per protegir-vos, una ID per facilitar-vos la vida, una ID per controlar-la. Potser no és protecció, potser és gestió del comportament amb disfressa democràtica, un futur on la llibertat no apareix de cop, sinó amb cada clic d'acceptar termes i condicions. Perquè, al cap i a la fi, si una sola clau pot obrir totes les portes, també pot tancar-les totes. I quan això passi, l'única cosa digital que quedarà serà el vostre silenci.